Consellera de Sanidad Universal y Salud Pública. Senyoria, té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. Bé, molt s'ha dit i molt s'ha escrit sobre la finalització de la concessió. A mi, sincerament, em crida molt l'atenció perquè a la fi estem en una finalització d'un contracte que s'ha convertit en una batalla judicial i una batalla també política. I la veritat és que, com vostè sempre recorda, estem complint el nostre compromís electoral, el nostre compromís amb la ciutadania. I bé, és que el que fem és el normal, perquè la gestió de la sanitat, evidentment, té que estar en mans públiques perquè és l'única garantia de la qualitat assistencial. I a més, hi ha una qüestió important, que és el control democràtic. És a dir, què passa quan l'empresa no compleix les seues inversions? Què passa quan l'empresa no contrata els millors treballadors, s'acomiada altres? Què passa quan l'empresa té que fer, per exemple, un centre d'especialitats en l'Olla de Bunyol i no el fa i la gent té que anar directament a l'hospital? O què passa en la Marina, en el centre de salut de Pedreguer, que saben que n'hi ha que fer unes determinades reformes, ja fa un any que han fet els informes i allà estan sense fer. Clar, és que s'usurpa el control democràtic quan es privatitza, perquè cada 4 anys no es pot fer fora. Hem tingut que esperar aquests 18 anys per a fer-los fora i també guanyar les eleccions, perquè nosaltres sí que apostem per assumir aquesta responsabilitat que suposa la gestió pública. I això també és important. Clar, quina responsabilitat política té Centen Corporation, per exemple? Doncs cap. I quan se li reclamen les medicines de la hepatitis, doncs no li importa. Clar, no li importa. De fet, enviava la gent a altres hospitals públics per a que tingueren accés a aquests medicaments. Suposa que fins que el Consell del Partit Popular es va regalar els diners, no? I això ja veurem com queda. Sí, regalar, és regalar, exactament regalar. Està a la carta i tot. Series, per favor. Bé, i tot això ho dia perquè, com ja s'ha escrit molt, i efectivament s'han dit moltes coses. Una l'hem escoltat ara mateix, que també suposa que és una d'aquestes consignes del Partit Popular, que és el capritxo ideològico, que la repeteixen molt. La va dir Zaplana, la va dir Elena Bastidas i també l'ha dit avui la portaveu de Sanitat del Partit Popular. Però clar, això no és un capritxo ideològic, això és una obligació pública, és un compromís amb la ciutadania. Però és que la pregunta és, hem estat en 18 anys pagant el capritxo ideològic del seu Zaplana? És així? Perquè si vosaltres ho consideren, ¿era un capricho ideològic? No, sap què era? Capitalisme d'amiguetes, regalar negocis, sí, a costa de la salut dels valencians i valencianes. Això és el que feien vosaltres i nosaltres ho estem parant. I governem efectivament d'una altra manera. I donat que ara els veïns i veïnes de la Ribera estan d'enhorabona i totes aquestes animalades que se deien que anaven a passar, de l'acomiadament de 300 treballadors, de ficar en perill la vida de la gent, els vídeos aquests que ha ficat l'empresa, en els diners que se li paguen per al seu empleador en aquell moment, l'administració pública, fan vídeos que es fiquen ahí a tota la gent, la por, les cartes a la ciutadania per a clavar la por en la gent. Després, tot això ha caigut en no res, perquè la realitat és molt diferent. Els veïns i veïnes de la Ribera, com dia, estan d'enhorabona. I a mi el que m'agradaria és que prompte els veïns i veïnes de la Marina també estiguessin d'enhorabona. DKV ja ha dit que se'n vol anar, el president de la Generalitat també ha dit que vol recuperar la gestió pública de la Marina i a Compromís el que ens agradaria molt és que això fora més prompte que tard. Per això, des de Compromís, li demanem que el Consell fique tots els seus esforços en seguir aquest camí i que prompte la Marina també sigui a la gestió pública. Gràcies. Moltes gràcies, senyoria. I contestarà